Així comença la història del meu cor, un cor de pel·lícula. Aquesta història comença 2004, amb Animalets del meu cor, el nostre primer concert. Ovi cada vegada creix més acompanyat d'animals, pirates, llegendes, planetes i éssers fantàstics. Quan entrem a Ovi, fem vocalització i després comencem a utilitzar les nostres veus per a que ens escolti el món sencer. Una vegada entres en Ovi, aprens a jugar amb la música, a fer amics o a disfrutar cantant. Hi ha 3 grups, de 4 a 6 anys, els xicotets, amb Rosi, Mariajo i Dani. De 6 a 9 anys, els mitjans, amb Txelo, Amàlia, Joan, Santi i Anna. I de 9 a 15 anys, els majors, amb Josep Lluís i Besa.
Obi és una escola on grans i petits aprenen de la senyora música. El nostre objectiu és portar les nostres veus arreu del món, però necessitem ajuda, així que viatjant i viatjant ho aconseguirem. Ara tenim un llibre disc, hem eixit en la televisió i en la ràdio, i cada vegada la nostra música s'escampa més. Cantar. Pues cantar. Cantar canciones. Yo excepto de Barbie. La de si acaso pues la de los aviones. Estoy. Però la pel·lícula de la nostra història no acaba així, perquè tenim molt camí per davant.